El millor són aquests amics que tenim, aquests músics tan meravellosos, aquesta família que tinc tan meravellosa, que també escampada. I si veiem el somriure de l'Àgata, que no sé si era el mateix encara el té, això és per tots vosaltres. Moltes gràcies per venir. Una vegada més, Emili Valeriola, que es quedi gravat. Que és impagable. No estava previst, no estava previst. El meu amic Rafael Escondé. El Puma. El gran Pablo Posa. I per allà tenim el Jordi Soleil, que sí, molt bé, sí m'agrada, espontani, com els toreros, espontani. Bueno, moltes gràcies a tots, que ha estat fantàstic, i agrair a Lluís Blanco, que és el capo d'això de l'escola aquesta, i fer propaganda que aquesta escola val la pena. És l'única escola que dona títol de rock superior. Bueno, era en el estado antiguo, ahora tenéis que hacer la reválida aquí, ¿no? Pero no te preocupes que tengo influencia. Venga. Salud, compadre.